Soc el Ràdio García i avui vinc a parlar de la por parlar en públic. Què és la por parlar en públic? Ara us explicaré en 3, 2, 1... Bueno, com ja us he dit, avui us explicaré la por a parlar en públic. La por a parlar en públic és quan tu tens molta vergonya, no et ve de gust parlar amb aquelles persones, etc. Què preferiríeu? Que la teva mare tirés una xancla? O parlar en públic? Tots sabem la resposta. Bueno, o almenys la sé jo. Hi ha moltes altres coses que fan molta por, com per exemple tirar-te d'una muntanya, anar amb paracaigudes o veure pel·lis de terror. Hi ha moltes més coses, esclar, perquè si ve un fantasma per aquí i t'espanta, tens molta por, això sí. Bueno, quan vagis a parlar en públic, prepara't el que vols dir. Fes el que tu vulguis, digues el que tu vulguis. Practica, sobretot. I sobretot, no et copies dels altres, tingues personalitat. Perquè si no tens personalitat, les altres persones sabran que tu no has tingut personalitat i llavors encara et farà més por parlar en públic. I aquestes tantes pors del principi les pots pensar amb la postura que estaràs, amb el postureig. Bueno, això sí, també quan vagis a parlar, no pensis que estàs amb aquelles persones que no vols parlar al davant seu, sinó pensa que estàs gravant un TikTok o fent una història d'Instagram amb les teves amigues. Perquè quan tu fas un TikTok de parlar o unes històries d'Instagram que has de parlar, doncs, oi que no et fa por parlar? Doncs fes el mateix. Pensa que estàs amb el teu telèfon parlant pels teus seguidors, etc. O parlant amb els teus amics, el que tu vulguis. Jo, el que em va passar quan era petita, que vaig tindre por parlar en públic des d'aquell dia, però ara ja no tinc tanta, doncs va ser que em van fer sortir a fer un teatre, una obra de teatre, i jo era com la princesa, etc. Bueno, això. I jo no vaig voler, saps? Però em van fer sortir, no? I em van dir que tenia que dir tal cosa, i jo, clar, no sabia com dir-ho perquè només vaig tindre un dia, i pues això em va fer molta por, saps? Aunque ara ja no tinc tanta. Això sí, sigues fort i sigues valent. Així que fins la pròxima. Ciao!